Comentàvem abans amb els companys de com abordar la xerrada, no? Aleshores, finalment, la idea és fer 4 pinzellades que permetin de situar i donin els elements, els paràmetres per una discussió, un intercanvi d'opinions sobre la situació i les perspectives. Jo penso que això pot ser profitós. Permeteu-me, doncs, 4 idees generals sobre el que ens ocupa i el que domina les nostres reflexions en aquest moment, que és la crisi del capitalisme en què estem immersos, no? Des que va esclatar la crisi financera el 2008, els corrents anticapitalistes hem dit que no es tractava d'una crisi episòdica, que no es tractava d'una crisi cíclica com el capitalisme en desenvolupa regularment, sinó que es tractava de molt més, que la crisi financera donava el senyal d'un moviment i d'un procés molt més profund en el capitalisme mundial, en el capitalisme globalitzat, i que entràvem en una fase d'abast i de proporcions històriques que suposaria un trasbals de les relacions entre les classes a nivell mundial. Estàvem parlant no només d'una crisi financera, sinó d'una crisi que tocava el conjunt de l'economia capitalista, que saltava com una espurna d'un país a un altre. Estàvem parlant d'una crisi que cridava i preparava una crisi social, que es combinava amb una crisi ecològica, que es combinava amb una crisi de les relacions humanes i finalment amb una crisi de civilització. No era per tant un moment episòdic, i aquesta dimensió de les coses és potser important a l'hora de discutir els problemes més immediats, perquè de vegades és necessari i útil analitzar les coses concretes, els problemes immediats, en una certa perspectiva de desenvolupament. Aleshores, permeteu-me de posar al damunt de la taula un parell o 3 de consideracions o de reflexions. Primer, la situació en la que ens trobem ara, davant del tema del debat, les mesures que llença el govern Zapatero com resposta a la crisi, tenen el seu origen justament en els esdeveniments que van començar el 2008. Com recordeu, quan va esclatar la crisi financera a Wall Street, el 2008, en setembre-octubre del 2008, en qüestió de pocs dies, a nivell mundial, es van esfumar en els mercats financers del conjunt del planeta prop de 20 bilions d'euros, bilions amb B, el qual demostra, d'una banda, el desenvolupament monstruós que havia tingut el capital financer en tot el procés i en l'època de la globalització, i també la dinàmica que havia adquirit d'acumulació de capital amb aquest desenvolupament tan exagerat i tan potent de la financiarització. Naturalment, aquest capital, que alguns podrien anomenar capital fictici, que es va evaporar en pocs dies, ha tingut un impacte molt real sobre l'economia real i sobre les condicions de vida i d'existència de milions de persones arreu del món. Recordareu que en aquells moments va haver un moment de pànic dels dirigents, de les classes financeres, de les institucions polítiques i econòmiques a nivell europeu, a nivell mundial, davant d'aquest trasbals i davant del risc d'un ensorrament de tota l'arquitectura del sistema financer a nivell mundial. Va haver un moment de pànic i segurament tots recordeu, ara podeu recordar amb una certa ironia, els comentaris i les declaracions de l'època, no? El Sarkozy que deia, que advertia, i tothom es preguntava per què, que l'anticapitalisme no era la solució a la crisi que estava plantejada, que era necessari refundar el capitalisme. Altres parlaven de la necessitat de moralitzar-lo, d'acotar la seva llibertat de moviments a nivell mundial, d'establir mecanismes de control, fins i tot de liquidar o d'eliminar els paradisos fiscals. Te'n recordeu? Aquelles declaracions de bones intencions que van conduir fins al G20 a Londres, on les conclusions pràctiques van ser unes altres. Van ser que, passat el primer moment de pànic, es tractava sobretot d'evitar a tot preu l'ensorrament del sistema financer internacional. I això es va fer a còpia d'injeccions massives de diner públic com no s'havien produït mai en la història del capitalisme. Estem parlant d'injeccions bilionàries a l'alçada de les pèrdues i dels riscos d'ensorrament de les grans entitats financeres. No està de més assenyalar o recordar que en la reunió de Londres del G20 de febrer-març del
del 2009, una de les poques coses concretes que van establir les comissions de treball en aquella reunió va ser una comissió que va treballar sobre les entitats financeres i asseguradores que sota cap concepte es podia permetre que s'ensorressin, que es declaressin en fallida. Van fer una llista de 30 grans bancs i 4 companyies d'assegurances, considerant que passés el que passés, els poders públics o les institucions financeres internacionals, FMI, Banc Mundial, havien d'intervenir com fos per salvar-les en cas de perill. Entre aquestes 30 entitats financeres, l'ensorrament d'alguna de les quals podia trastocar tot l'ordre financer internacional, hi havia el Banco Santander i el Bilbao Vizcaya. No està de més recordar-ho pel que parlarem després. Bé, doncs, l'origen del deute del qual s'està parlant ara i que està en el centre dels debats i de tots els trasbalsos i totes les pressions internacionals, l'origen del deute, tant espanyol com del deute generat per tots els governs i estats europeus, l'origen del deute és el rescat de les entitats financeres que es va produir el 2008-2009. Això és important, ho sabem, però és important assenyalar-ho perquè sovint es presenta, i ara hi ha una campanya de tots els mitjans de persuasió, com dirien alguns, molt insistent i matxacona, per fer-nos creure que l'origen del deute és l'excés de despesa pública, de despesa social. Com si hi hagués hagut un desenvolupament excessiu, desmesurat de l'estat del benestar i en una situació crítica resulta que no tenim els recursos necessaris per seguir mantenint aquest estat del benestar. No és en absolut així. Fins i tot en els períodes, en l'època fins abans de la crisi, de creixement econòmic, els paràmetres del que era el model espanyol, després en parlarem potser també, bé, fins i tot en aquest període de bonança econòmica, la despesa social a l'estat espanyol, és a dir, la despesa en educació, la despesa en sanitat, la despesa en polítiques socials i assistencials, el conjunt de despeses en pensions i altres recursos, era uns quants punts per sota de la mitjana de la Unió Europea dels 15, fins i tot en aquest període. És a dir, que en absolut i en cap moment, recordeu que abans de la crisi, fins i tot el govern Zapatero es vantava del fet que no només seguia l'ortodòxia neoliberal europea d'assolir el dèficit zero en els pressupostos generals de l'Estat, sinó que fins i tot hi havia un superàvit. La qual cosa és una aberració des del punt de vista de la gestió d'un país, perquè un país no es gestiona com la botiga del senyor Esteve. El que hi ha com superàvit en els pressupostos generals de l'Estat és una manca d'inversió sempre en el terreny social. Però bé, recordar això és important, que el deute no procedeix de l'excessiva despesa social, sinó del rescat dels bancs, perquè justament ara l'alternativa a la crisi que es dona és atacar la despesa social. Bé, això seria la primera idea. La segona idea és que justament passat aquest primer moment de pànic a totes les capitals europees, s'ha arribat a reconduir la situació i el capitalisme, diguem-ne, ha arribat d'una manera contradictòria, perquè tota la seva política està plena de contradiccions explosives, a decidir finalment una certa línia d'actuació davant d'aquesta crisi. La línia d'actuació, dit d'una manera global o general, seria transferir els costos de la crisi i del rescat bancari a les classes populars, en general. Però concretament això vol dir moltes polítiques precises. Vol dir, i això dona la mesura de la gravetat de la crisi, atacar de front tot el que són les conquestes i les relacions socials que va establir el moviment obrer europeu, en línies generals, amb la burgesia, després de la Segona Guerra Mundial. És a dir, posar-se al dia de soscavar i de desballestar tot el que ha constituït l'estat del benestar i les conquestes socials i el que ha constituït el fonament del nivell de vida de les classes treballadores europees en els últims 60 anys. Ni més ni menys que això. I és important veure aquesta dimensió també de l'atac perquè ens dona la mesura de la realitat i de la profunditat de la crisi del capitalisme. El capitalisme ja no pot continuar un procés d'acumulació. De fet, aquest procés de financiarització que ha caracteritzat els anys de globalització corresponia a que ja en els anys 70 el capitalisme a nivell mundial, en línies globals per descomptat, en terme mitjà,
no arribava a resoldre una situació de caiguda tendencial de la seva taxa